Hola a tothom. Des que vaig començar a treballar a Televisió de Catalunya fa més de 30 anys que sento parlar de la reciprocitat dels senyals de televisió entre Catalunya, el País Valencià i les Illes Balears. I fa els mateixos anys que, amb excuses diverses, algunes vegades tècniques i altres, la majoria polítiques, s'impedeix aquest intercanvi. Només si aconseguim un espai entre els països de parla catalana sense fronteres per a aquestes televisions, aconseguirem vertebrar un espai de comunicació molt anhelat i molt necessari per a la nostra cultura. 11 milions de parlants fan del català la novena llengua de la Unió Europea i és inversemblant que en ple segle XXI s'impedeixi el normal desenvolupament d'aquesta cultura en tots els seus àmbits i en especial l'audiovisual, tan necessari per a la seva supervivència. És per això que no ens hem de cansar mai de lluitar per aquesta plena reciprocitat i per l'espai de cultura i de comunicació en català.